Ei, mis panes, som Carles, Òscar i Yuri i avui us ensenyarem els nostres mètodes per entrenar al CrossFit. Som-hi! Gang shit! Primer de tot començarem a parlar de les metodologies que hem d'utilitzar quan estiguem fent aquest tipus d'exercicis. És molt important entendre que hi ha dos tipus. Hi ha la pluridisciplinar, que en aquest cas us l'explicaré jo, i també hi ha la integrada, i en aquest cas us l'explicarà l'Òscar. Anem a començar per el que seria la metodologia pluridisciplinar. Hem de tenir clar que al ser pluridisciplinar, tal com indica el seu nom, del que consta és de separar les diferents coses que anirem fent durant tota la pràctica de l'exercici. És a dir, separarem la tècnica per un lloc, la tàctica per un altre, les habilitats físiques i psicològiques per un altre, per tal de després, en la següent metodologia, poder juntar tot. En aquesta no consta d'això. I ara vaig a explicar-vos a vosaltres en què consta més exactament i quins paràmetres seran els que haurem d'unir més tard per separar. La metodologia pluridisciplina conforma la tècnica, la tàctica, les capacitats físiques, les habilitats psicològiques, tot això ens dona el que seria igual al rendiment. Doncs ara explicarem la metodologia integrada, on bàsicament és unir tots els mètodes d'entrenament que ha explicat el meu company Carles abans en una sola forma d'entrenament. És a dir, una espècie de circuit on treballem tots els aspectes anomenats abans. Ara, un cop explicada tota la part teòrica dels nostres mètodes d'entrenament, passarem a la part pràctica, on ensenyarem tots els exercicis i les maneres d'ensenyar-ho a la part pràctica. Veient l'Òscar fent la metodologia pluridisciplinar, aquí està fent la tècnica d'aquest exercici i ara està a punt de passar el que seria la capacitat física, més repeticions i d'una manera molt precisa i molt correcta. Ara, on anem a passar és el que seria la tàctica amb el seu entrenador, com li està ensenyant a fer tots els moviments de la forma més correcta possible i com ell els repeteix. I per últim, només us deixo que veieu aquest ambientàs. Ara, per acabar d'explicar la metodologia integrada, farem un exemple que es diu WOD o Workout of the Day, que és el típic entrenament de CrossFit. Aquest consisteix en fer una sèrie de flexions dominades i després unes sèries de pes mort. Seran 10 repeticions de flexions, 10 repeticions de dominades i 10 repeticions de pes mort. Aquest entrenament durarà 40 minuts i s'han d'intentar fer el major número de sèries possibles en aquest temps.